que em sorprèn molt que estiguem parlant de seguretat i acabem parlant d'aquesta mena de crisi migratòria que genera inseguretat. Vull dir, a mi m'incomoda sobremanera perquè no té cap mena de sentit. O sigui, estàvem dient abans, l'evolució de les taxes de criminalitat ens mostren una certa estabilitat, uns anys 90, uns anys 80 amb unes taxes de criminalitat elevades, després una baixada, una recuperació cap al 2009-2008, torna a baixar, no? I ara veiem un petit repunt encapçalat per o protagonitzat sobretot per la ciberdelinqüència. I amb tota aquesta moguda resulta que als anys 80, als anys 90, la taxa de població estrangera resident a l'estat espanyol era petitíssima comparada amb la resta d'Europa. Ínfima. Que la taxa de població estrangera resident al 2008-2009 era inferior a l'actual. I en canvi continuem sostenint que l'arribada de persones migrants és una crisi de seguretat. La crisi de seguretat és la que estan vivint les persones migrants al seu país que s'embarquen en caiucos per intentar arribar a les Illes Canàries i quan es passen acaben momificats a les costes de Brasil. Llavors, la crisi de seguretat no l'estem vivint nosaltres. I perdoneu que em surti el rigor acadèmic perquè la qüestió és, o sigui, preguntaves fa un moment, què podem fer? El que podem fer és no callar. Perquè cada cop que obro la boca amb el tema migratori rebo unes allaus d'odi brutals. Brutals, no m'havia passat en la vida. Jo sempre he explicat coses al voltant de la meva feina, però portem 3 anys on no em puc ni imaginar el que estan vivint les persones racialitzades que viuen entre nosaltres si els blanquets, privilegiats, amb estudis i una vida més o menys tranquil·la, obrim la boca i se'ns mengen i se'ns tiren a la jugular. Per tant, no em vull ni imaginar el que és ser migrant senegalès intentant sobreviure en aquesta ciutat. Per tant, això vagi per endavant. Què és la nostra societat oberta? Quina societat oberta? O sigui, mai a la vida hem tractat tan malament a la gent que intentava migrar. Mai a la vida ha sigut tan difícil intentar fer la teva vida a Occident, ja sigui a Europa o als Estats Units. Mai a la vida. O sigui, tenim migrants que porten aquí des dels anys 80, que van poder regularitzar els seus papers, que van poder fer la seva vida al nostre país i que ara mateix al·lucinen amb el que els està passant als seus compatriotes o a la gent que ve del mateix país que ells. O sigui, estem reproduint uns discursos que l'únic que fan és alimentar els discursos d'odi. Ara, no neguem la major tampoc, perquè la situació de pobresa econòmica, la situació de marginalitat a la que estem condemnant de per vida una part dels nostres veïns i veïnes acabarà produint delinqüència, acabarà produint conflictes. I llavors podem vincular-ho amb el que deies abans, de que no és només un problema de delinqüència el que ens trobem al carrer, és un problema d'intentar vehicular un munt de conflictes que s'estan donant als nostres espais compartits. I un d'aquests conflictes té a veure amb el rebuig, la no acceptació de societats plurals i diverses. De societats plurals i diverses a les que, a més, ens agradi o no ens agradi. I haurem de viure. Perquè les migracions no les pararà la tecnologia, no les pararan les concertines i no les pararan els cilindres al damunt de les tanques. Perquè la gent escapa de coses molt pitjors que les que es troben aquí. I mira que les que es troben aquí són bastant merda, però escapen de coses bastant pitjors. Per tant, la pregunta de la jornada o el plantejament és les esquerres de la seguretat i estem parlant de delinqüència, estem parlant d'immigració assumint el marc que ens han imposat en els últims 20 anys. No hem parat d'endurir el sistema penal en el cas de l'estat espanyol. I en els últims anys, l'enemic útil, l'enemic contra el que estem dirigint el sistema penal són les persones migrants. I el resultat d'això és que ens posem a debatre sobre les esquerres i la seguretat i acabem parlant de migració.